Es comunica que ha faltat Elisa Fuster Pons, Eliseta de Polsera. El soterrament serà aquesta vesprada a les 5 des del tanatori Guixa de Gandia fins a l'església del poble. Es comunica que ha faltat Elisa Fuster Pons, Eliseta de Polsera. El soterrament serà aquesta vesprada a les 5 des del tanatori Guixa de Gandia fins a l'església del poble.